benvinguts. És un goig, és un plaer, és una meravella poder començar aquesta segona tarda d'Òpera Aperta, primer amb la sala tan plena i després amb dos contertulis, amb dues. Estem molt contents que acceptessin, tots dos tenen una agenda molt plena i estem molt contents de poder començar el primer diàleg a l'entorn de la noció de viatge, a l'imaginari humà, amb l'Albert Sánchez Pinyol, que és dels autors en llengua catalana més llegits, més traduïts, amb una llarga trajectòria com a escriptor. Ell és antropòleg. Ens ha ensenyat a creuar mirades, a mirar-nos amb ulls de fora i a mirar la fora europeu, o sigui, a creuar mirades. I avui li hem demanat, ens va semblar que era la persona indicada per guiar-nos en aquest treball que estem fent per mirar de significar doncs, aquesta noció tan polisèmica i tan suggeridora com és el viatge. I en David Guzmán és a dia d'avui la persona que més ens sap guiar i ens sap conduir per la lectura i per l'escriptura, periodista cultural, periodista literari i musical també, i que fa anys que seguim a diferents programes, tant televisius com radiofònics, i estem molt contents. Us deixem la paraula i després obrirem perquè puguem intervenir tots. Només dir-vos que els que heu entrat per allà, aquí fora hi teniu les dues obres que donen ànim al festival, l'obra de Francesc Abad, l'Espuren, i la peça d'art contemporani que han creat en diàleg amb la de Francesc Abad, la Lourdes Besolí, la Franchella i Coco, les trobareu allà al sud. Se sent bé? Sí? Sí? Bé, bona tarda a tothom i gràcies Cristina i Glòria i al Museu de Granollers per acollir-nos i benvinguts a aquesta tercera edició del festival. Gràcies per descomptat a Albert Sánchez Pinyol i bé, doncs, Festival d'Òpera Aperta, jo no puc evitar quan veig aquest títol i celebro el contingut d'aquest festival i mirant-me també les edicions d'altres anys a pensar en un dels llibres segurament més discutits i més genials amb tots els seus efectes a Umberto Eco, que es deia precisament així, Òpera Aperta, als anys 60, que entre altres coses parlava de l'ambigüitat i de la polisèmia de l'obra d'art. No? Ara la Cristina també feia servir aquesta paraula i present, pensant en la sessió d'avui en aquesta idea de viatge i en la noció de polisèmia, doncs bé, segurament comparteix amb l'Òpera Aperta d'Eco part d'aquesta idea, no? En funció des d'on ens hi aproximem, la idea de viatge la podem abordar des d'àmbits diferents. El títol de la sessió és molt ambiciós des d'aquest punt de vista. Ciutats, camins i oceans, ja ens obre tot un mapamundi i tota una geografia immensa i inabastable. La noció de viatge en l'imaginari humà, tal vegada seria interessant també començar a plantejar-se quins van ser els primers humans que tenien consciència de viatgers, no? De viatgers i no de desplaçats per força major, per causa major o per, en fi, o per necessitat o per supervivència. No? Per tant, el viatge i el desplaçament també són dues idees força diferents. I el fet que hi hagi, i aquí el tenim, no? El record d'en Walter Benjamin, el seu pas per Portbou i l'obra de Francesc Abad i l'obra que també ha donat pas, que també miràvem fa una estona, doncs també parla d'això, no? De la memòria i d'una idea del viatge també forçat i estroncat, malauradament. En tot cas, comencem la sessió amb l'Albert Sánchez Pinyol, ara el presentava la Cristina, ja el coneixeu sobradament, escriptor i antropòleg, l'heu llegit i l'heu gaudit. El Monstre de Santa Helena és el seu últim llibre, però el coneixeu per Victus, per La pell freda, per Pandora al Congo i per tants altres. I per tant, avui en bona part abordarem el viatge des de l'antropologia, per descomptat també des de la cultura, des de la literatura, tot és barrejable, perquè una de les claus d'això, de la mirada antropològica, té a veure en el viatge, és entès com a recerca de la diversitat, per tant de l'alteritat i del coneixement de l'altre i d'un mateix. No? Cosa que avui, plantejat així, que és gairebé una mica idealista, es confronta molt amb un món globalitzat en el qual segurament, Albert, aquesta idea de viatge és poc present. No? Des de la teva disciplina, diguem-ne, no, té poca... Això funciona? Sí? No? Si vols, te l'acostes una mica més. Sí, així... No sé, o potser seria millor sense, és que és com... No? Sentiu millor, va. Molt bé. Doncs, bueno, abans de res, bona tarda i moltes gràcies per convidar-me. Sí, funciona o no?
Jo no em prodigo gaire, més que res, perquè tinc fòbia social, és que és així, i per això a vegades em pregunten per què no vaig per Sant Jordi, doncs, perquè està ple de gent. És que... Però no sé com ho han fet per convèncer-me que vingués i, bueno, molt agraït. Però, és clar, jo anava venint amb cotxe fins aquí i anava pensant... És que jo estic en contra dels viatges. Jo ho dic, els viatges i els viatgers. És que és així. Aleshores, dic, clar, potser la gent que ve, si ve una xerrada sobre els viatges és perquè li agraden els viatges. Malament rai, no? Espero agafar-vos d'improvís, que no hagueu vingut amb tomàquets ni amb ous, però espero que em doneu l'oportunitat d'explicar-me el per què de la meva odi contra els viatges i els viatgers. Bàsicament per què? Perquè vinc de l'antropologia. Jo sóc antropòleg, un dels llibres més emblemàtics de l'antropologia comença amb una frase que és, tots els antropòlegs coneixen, que és odio els exploradors i les exploracions. Jo crec que avui en dia això s'hauria de traslladar a odio els viatges i els viatgers. Per què? Sobretot pel tema de la indústria. Que els viatges avui en dia ja no són gaire cosa més que un apèndix d'una indústria turística que és devastadora. Qualsevol que hagi estat més enllà de les nostres latituds ho pot veure, oi? En fi, dona per molt, però permeteu-me que comenci pel principi. O sigui, a més, és que és trist, però quan entràvem aquí, mireu quin viatge, el de Walter Benjamin, hi ha una tomba, és que va acabar així. Per què tenim tanta mania els antropòlegs als viatges? Ho sintetitzo en una frase i després ho anem xerrant i ho anem explicant. Doncs mireu, perquè nosaltres posem èmfasi no en el desplaçament, sinó en l'estada. Estar a un lloc, a conèixer la gent que està a aquell lloc. Per la gent que, pels que no sigueu de l'ofici i no entengueu, que és exactament un antropòleg. Mireu, en la tradició clàssica, un antropòleg era un senyor o senyora que anava a latituds molt exòtiques, amb una tribu absolutament desconeguda, i si estava allà molt temps, moltíssim temps, quiet en aquell lloc, coneixent aquella gent tan diferent, i llavors, quan ja ho sabia tot, tornava i escrivia un llibre o dos o tres sobre l'economia, la cultura, la religió, el parentiu, la visió del món d'aquella gent. D'aquesta manera, el gènere humà doncs, quedava molt enriquit perquè, encara que ens costi de creure-ho, hi ha moltes maneres de viure l'experiència humana. Clar, això és el que fa un antropòleg. I us asseguro que l'exercici antropològic és de les coses més meravelloses, més dures també que m'han passat mai. Però és això, és estar a un lloc i dia rere dia anar coneixent una gent que és diferent a tu, per definició, perquè és que si no, no estàs allà. Què fa el viatger? Tot el contrari. Si avui és dimarts, això és Bèlgica. Clar, que és la gran crítica que fem als antropòlegs i als viatgers, que no s'enteren de res. Amb el David Guzmán, l'altre dia, que ell és un gran entès amb la literatura catalana, comentàvem el cas d'una amiga meva, que jo considero que és una grandíssima escriptora, però que els viatges l'han espatllat. Clar, ja jo entenc, hi ha aquesta cosa del xupiguai, de la saviesa, però quina saviesa vols adquirir si no pares, si no estàs quiet? O sigui... Jo li comentava que, tristament, una de les frases més significatives d'un dels seus últims llibres és bueno, una de les persones amb qui he parlat més en aquest viatge són els taxistes. A veure, si tu fas un viatge i parles amb els taxistes, coneixeràs els taxistes i poca cosa més. En canvi, l'antropologia t'ofereix una perspectiva totalment diferent, que és aquesta. No? Estigues quiet. I crec que és un discurs, ja el va inventar Buda, sí. Estigues quiet i contempla, però avui en dia és més necessari que mai. O sigui, estigues quiet a un lloc i observa, i parla amb la gent, i coneix-los, i després torna i explica-ho. Això és l'antropologia. Antropòlegs i viatgers és com gats i gossos. Estem en una guerra eterna i resolta. Suposo que no sé si en aquestes jornades hi haurà més gent que defensi l'altre punt de vista, però aquest és el meu, inevitablement. No? I tots els meus llibres, tota la meva visió del món és antropològica, no viatgera. És així, lamento molt. No us podré parlar de les platges de Cancún, no. El concepte que jo us puc comunicar és un altre de molt diferent. Oi? Clar, clar. Aquí també val la pena introduir un altre concepte perquè per un aclariment gairebé terminològic o per posar-hi més matisos que té a veure amb la idea del turisme. I bàsicament perquè el turisme és una paraula que neix relativament moderna en termes històrics, als anys 30 del segle XIX,
precisament quan hi ha una sèrie de gent, una sèrie de persones que comencen a tenir la possibilitat també econòmica de desplaçar-se, però en quin sentit? D'anar a fer una volta, d'anar a fer un tour d'aquí aquest turisme. No? Per tant, jo crec que la idea de viatger i de turista són força diferents. I l'altre dia, repassant materials, hi ha un tractat d'un filòsof francès, Michel Onfray, que parla dels viatges i ell alerta, entre altres coses, dels riscos de viatjar amb prejudicis, és a dir, de viatjar per verificar les idees prèvies, preconcebudes que tens d'un espai i d'un lloc. Segurament, si vas amb aquest plantejament, quan arribes a aquest lloc, respondrà efectivament allò que pensaves o allò que tenies al cap. No? I fa una distinció que em semblava força interessant, i la vaig apuntar, entre turista i viatger. Michel Onfray diu, viatjar no hauria d'implicar esperit missioner, nacionalista i eurocèntric, sinó voluntat etnològica, cosmopolita i oberta. I diu, el turista compara i el viatger separa. No? És aquesta diferència entre l'actitud comparatista i l'anatomista, gairebé. No? Per tant, jo crec que aquí, perquè fins encara ara la idea de viatger desperta tot d'imatges mentals, fins i tot un punt èpic, eh? I la idea de viatge i de desplaçament. Jo crec que pot ser, Albert, que estiguis més això, les teves bales vagin adreçades, més al tipus de turista aquest que se'n va fer un vol. Aquest ja ve més a les meves. Sí, sí. Fixa't que fins i tot menciona l'etnologia, aquesta és capacitat d'anar i escoltar. De debò, que és un canvi de paradigma total. Però avui el problema, crec jo, és que avui en dia, fixa que el turisme és conscient, la indústria turística és conscient de la seva pròpia perversitat, per dir-ho així, i que està desacreditada. Aleshores, intenta camuflar-se constantment sota l'etiqueta de viatger. No, fem un turisme diferent, però en última instància és el mateix. No? És anar, no entendre gaire cosa i tornar. Això jo no puc refrendar-ho, òbviament. És que l'antropologia clàssica és això, t'hi podies passar anys, no?, dins d'un mateix terreny. De fet, per dir-ho d'alguna manera, jo crec que els grans viatges, els que realment han sigut transcendents pel gènere humà, no tenen res a veure amb els peus. Això és un altre, permeteu-me que faci un èmfasi i ho expliqui, però és que també ve de l'antropologia. Mireu, jo quan començava a escriure estava encara estudiant, òbviament, antropologia, i em vaig donar compte que la mateixa estudis acadèmics de l'antropologia m'estaven donant les claus del que jo volia saber per escriure bé, per aprendre a escriure. Clar, dic, s'ha d'aprendre com qualsevol altra disciplina, oi? El que m'explicava l'antropologia és quines són les tècniques que ha fet servir el ser humà per entrar en contacte amb altres realitats. Clar, fixeu-vos que això per un creador és interessantíssim, oi? I a més es responia a la pregunta, quins instruments hem creat per entrar en contacte amb altres mons, de ficció o no? I et donava la resposta, i la resposta és que el ser humà només ha creat dos instruments creatius. I el primer de tots, el que va crear primer històricament, és el més antic, quin és? És el xamanisme. Clar, això, fixa't que entra dins de la vessant antropològica totalment, però de seguida veureu la seva vessant creativa i la seva relació amb els viatges. A veure, perquè tranquils que no faré servir tot l'argot antropològic, no, és molt fàcil, de debò, però anem a l'essència del cas. Què és el xamanisme exactament? Us faré la definició més senzilla de totes i més útil. Mireu, xamanisme és una capacitat que tenen certs individus per sortir del seu cos, entrar en contacte amb altres realitats meravelloses o horrendes, o tornar i explicar-ho. Això en essència és un xaman o xamana, perquè les últimes investigacions, per cert, les noies esteu molt afortunades, ens diuen que els primers xamans eren dones. Si tinguéssim temps ho explicaríem. Però fixeu-vos, això és boníssim, perquè això sí que és un viatge, enteneu? El primer viatge més enllà de la nostra realitat que fa el ser humà és el xamanisme, estem d'acord. Té una vessant meravellosa que és que bona part de les nostres arts creatives en essència són xamàniques. Si tenim temps ho explico, però sí, sí. També té una part molt trista, crec que això us podríem debatre-ho, perquè a veure, el xamanisme és molt antic. Clar, algú devia ser el primer, algú o alguna, que se li ocorre sortir del seu cos, no? Tenir visions, i hosti,
És molt antic, això. I alguns estudiosos diuen que és gairebé simultània a la creació del gènere humà. Que el sapiens sapiens, el que realment el defineix, és aquesta supraconsciència, no? Aquesta capacitat per veure més enllà de la realitat i per crear tot això, un món mític, un món narratiu, literari, fantasiós, cosa que no fa cap altre animal, i ho fa a través del xamanisme. Hi ha un altre instrument que, per cert, avui hem vist una cosa meravellosa que el vincula aquí dalt. Us recomano que hi aneu tots. No sé si ho heu d'explicar vosaltres, però acabo amb el xamanisme. Clar, això sí que és un viatge. M'entens? A algú se li ocorre sortir i veure meravelles que no existeixen. És irreal, és irrellevant si aquestes coses que veu el xaman són veritat o mentida. El que és que són ficcions meravelloses, cosa que a nosaltres, com a autors, ens encanta. Deia que té una part molt trista el xamanisme, em sembla a mi, perquè dic que és molt antic, és que es crea gairebé els primers sers humans. Imagineu-vos, poseu-vos en el lloc, intentem-ho, en el lloc dels primers sers humans, que són sers humans, que alguns devien ser, que tenen consciència, com diria que el Sagan, fins i tot veuen estels allà dalt, diu, hòstia, és que mira quin món tan bonic que tenim, no? I què és el primer que fan? Fotre el camp. Sí, perquè la tesi de que per què hi ha persones xamàniques que s'avorreixen, que el món no en tenen prou amb aquest món, clar, sinó perquè te n'has d'anar a un altre quan ho tens tot aquí, no? Doncs hi ha gent que fa això, tu, que surt i se'n va. Això deia, m'enteneu la frase aquesta de que els viatges més importants no es fan amb els peus. I aquest és el primer gran viatge per mi que fa la humanitat. Després amb els peus arriba des de Tanzania fins a Granollers, vull dir que Déu-n'hi-do també. Però, hòstima, això és la base de gairebé el 50% de les arts creatives actuals. Perquè mireu, no deixeu que l'argot antropològic ens mengi això, xamanisme, no. A veure, xamanisme, dic, aquesta capacitat per sortir del nostre cos, és a dir, de trencar la cotilla racional que ens uneix a consciència i cos. Tots els nens són xamans en potència, fixeu-vos. Tots els nens tenen amics invisibles. Tots els nens estan allà, és això, en tràngol xamànic. Jo feia poc vaig veure una mama allà dient, nen, estigues al cas. Quan aquest nen estava en tràngol xamànic. Dic, senyora, aquest nen està més atent del que vostè ha estat els últims 30 anys a una cosa. El que passa és que aquesta cosa... Deixi'l, ja li fotrem la cotilla racional aquesta que li tallarem la capacitat de fer aquest viatge xamànic. Aleshores, fixeu-vos, és que fa riure, perquè quan ho penses el ser humà és patètic, però té aquestes coses. Deia que us deixeu estar de mitificar, no? El tema, per exemple, d'aquest viatge xamànic, perquè que està a l'abast de tothom i sobretot de les nostres arts, la meitat de les arts creatives són xamàniques. Fixeu-vos que molt sovint, això ho sap tothom, moltes societats s'ajuden al tràngol xamànic amb alguna substància que ajuda. No? Val, quina és la idea que teniu de l'escriptor tradicional? Un senyor amb un Olivetti 32 i una ampolla de whisky. És això. Moltes de les nostres arts són xamàniques. Per cert, no anava a mencionar el segon gran invent del ser humà, que és un viatge invers, però és un viatge. Altra vegada sense peus, és boníssim això. Uns 500.000 anys després, clar, era un geni el senyor o senyora que va inventar el viatge xamànic. Però farà, no gaire, uns 100.000 anys, no gaire en termes d'història humana, no? Apareix, algú inventa un segon tipus de viatge, és que s'ha de dir així, és que relacionat totalment amb les arts creatives, crec jo també, però és clar, com a l'inici tot això, la religió ho parasita tot, que és una altra tècnica. O sigui, s'ha de tenir valor per aprendre una segona tècnica, que és la mediumnitat. Fixeu-vos que és tot el contrari. La mediumnitat és, resumint-ho, una definició, és, els tios, després de 500.000 anys fent viatges xamànics, diuen, hòstia, això és molt, molt emocionant però molt cansat. Diu, i si venen ells? Encara té més mèrit. És un invent semita. És la mediumnitat, permeteu-me la definició, és en lloc de que uns certs individus tenen la capacitat de sortir del seu cos per entrar en contacte amb altres realitats i altres entitats, divines o semidivines, això és irrellevant, és al revés. La mediumnitat és
fem que les entitats entrin a dins del nostre cos. Hòstia, és més descansat, no? Perquè venen ells. Clar, dit així, se sona una mica. Però això és el, perdoneu-me, és el geni semita, el geni jueu. Mm. És, no és, això a mi m'emociona, no és el ser humà que va buscar Déu, sinó que és Déu que ve a buscar el ser humà, hòstima. És el Vell Testament. És, i Josué, Javé va parlar a través de Josué. No? És aquesta possessió pot ser malèfica, benèfica o malèfica. Si aneu a dalt, és meravellós, un cas paradigmàtic de mediumnitat, en principi malèfica, però que Verdaguer, ja sabeu de què va, no? Tot això, estableix un diàleg amb aquestes entitats. És que és meravellós. I qui era Verdaguer? Un creador. Clar, és que l'entenc perfectament. Fixeu-vos, el que dèiem de les arts creatives i el viatge. Clar, veieu que no us estic parlant de Cancún, eh? Però és la meva aportació. Els escriptors són bàsicament xamànics. Els actors i actrius, els bons, són mediúmnics. Si parleu amb qualsevol actor o actriu o algú de vosaltres, els bons, i veus que són sincers, et diuen: és que no puc sortir a l'escenari si no estic posseït per l'esperit del personatge, mediumnitat. És això. Jo he estat a rodatges de pel·lícules meves i tal. I és boníssim, perquè hi ha molts actors que abans de sortir, i actrius, han de fer unes cerimònies, uns rituals per aconseguir la possessió del personatge. És meravellós. Per això us deia, no deixem que la religió parasiti es quedi amb aquests postulats, amb aquestes tècniques tan meravelloses dels grans viatges que, ja dic, no es fan amb els peus, no? Sinó que es fan amb l'ànima, si voleu dir, o com li vulguem dir. No sé si sí, això sí, ens allunya una mica. No ens allunya. Però, no, bueno, ho he explicat algun llibre meu, sí, a les estructures elementals de la narrativa. Explico que és això, que tota art creativa o és xamànica o és mediúmnica. No s'han inventat més. No s'han, clar, Déu-n'hi-do, n'hem inventat dos. El meu gat no n'ha inventat cap. Vull dir, és una cosa del ser humà. Però només per acabar això i perquè veieu la incidència terrorífica que té, bueno, esclafant amb el fet narratiu que a tu i a mi ens interessa tant, no? Clar, un dia tot això hi arribo com a narrador, també com a antropòleg, que és 50-50. Dic, els dos mecanismes són tan poderosos, xamanisme i mediumnitat, que han afectat, és un repte que us poso per quan torneu a casa, tots els arguments que ha creat el gènere humà. Totes les històries que hem inventat. I jo dic, què inventarem? O són xamàniques o són mediúmniques. El mateix argument. És a dir, tots els arguments que us pugueu imaginar, que pugueu trobar, llegir, mirar, escoltar, tots els són. Es poden resumir, es poden reduir a dos referents comuns. Algú alguna cosa va, algú alguna cosa ve. O xamànic o mediúmnic. Agafeu qualsevol història que tingueu al cap, bona o dolenta en qualitat, és igual, o de gènere. No, jo no he fet test de milers de relats i no n'he trobat cap. El màxim que he trobat és barreja de tots dos. El Quixot comença sent mediúmnic. Algú que és posseït per la bogeria, clar, llegeix tants llibres de cavalleria, es torna boig. És un plantejament, argument mediúmnic. Però es torna xamànic perquè la mateixa mediumnitat fa que ells, com que s'ha tornat boig, surti als camins a instaurar la justícia. Ja pots comptar com acabarà aquest plantejament. És mediumnitat més xamanisme. T'agafo aquest fil perquè dius tantes coses que... Sí, perdoneu. No, però és molt bo això. Volia deixar clar que no venia a parlar de les platges de Cancún. Vull dir que tenim, no? Ens excites les sinapsis i estem aquí tots. I hauria de fer com els intèrprets, que anem apuntant coses, però ho he fet mentalment. No, t'agafo aquest fil, dic perquè és molt interessant. Jo l'altre dia pensava també en aquesta idea del viatge sense buscar taxonomies i classificar-ho, però sí que hi ha, des de la literatura, jo també ho porto a l'altre terreny, sí que hi ha, jo crec, un arquetip, no? L'arquetip del viatger i sobretot el viatger erràtic, que això més enllà ja no és un arquetip junguià, va més enllà encara, i anar buscant, és a dir, la literatura, perdona, més enrere encara, els viatges comença fa 28 segles, com és sabut, comença amb l'Odissea, comença amb Ulisses, no? Que va erràticament desplaçant-se, però és que fins i tot quan retorna a Ítaca, que el retorn és una de les parts més importants d'un viatge, quan retorna a Ítaca, en les continuacions espúries, successives i en multiformat que se n'han fet, Ulisses se'n tornarà, perquè en la seva pulsió erràtica
forma part de l'heroi, del viatger, tornar a marxar. Això és Ulisses, en la mitologia és Heracles o Hèrcules, en l'Orient és un dels personatges més fascinants de les Mil i Una Nits, que és Simbad, no? I ho pots anar trobant també erràticament diferents personatges fins a arribar efectivament al Quixot, fins a arribar, per posar també un exemple de cultura popular i del còmic, a Corto Maltese, no? Que és aquest mariner, no sé si el teniu present, i en tots ells hi ha aquesta pulsió erràtica de desplaçament. Aquests no serien bons antropòlegs, Albert. Aquests no es queden en un lloc, no serien bons antropòlegs. No, però... No es queden en un lloc. Necessiten, perquè estan construïts d'aquesta forma, potser per conèixer l'altre i sobretot, que és aquesta part que tu també lligaves, no? El gran viatge, per molt exterior que sigui, per molt llunyà que sigui en quilòmetres, sempre és interior. I si és un viatge de debò i no és un turisme, té a veure amb el coneixement d'un mateix. Pensava també quan parlaves de tots aquests viatges interiors, ja siguin derivats de la part xamànica o de l'altra, que durant la terra victoriana, quan la reina i tot el seu poder enviava tots aquells grans exploradors a fer grans descobertes, no, en nom de la corona, a buscar les fonts al Nil i tot plegat, hi havia gent com Lewis Carroll, per no sortir d'Anglaterra, que el que feia era buscar les fonts al jo, és a dir, que exploraven la identitat, exploraven, és un tipus també de viatge importantíssim, no? I l'Alícia és també això, mal llegida sovint com la novel·la juvenil, que no ho és gens, no? Per tant, la bona literatura també fa i opera en aquest doble sentit, en un viatge exterior que sempre ha de tenir un component de viatge interior, no? Vull dir que i que no és, no necessàriament això ve d'una qüestió religiosa ni entusiasta. També m'agradava, pensava, tu citaves aquests referents de la cosa mediúmnica i una cosa molt bonica del grec que té a veure amb la terminologia de la paraula entusiasmat, no? Que és literalment posseït pel Déu, per la divinitat, en theos. El que està entusiasmat és el que en origen pitonísticament estava posseït per un tipus de visió de revelació, potser vedada als altres, no? Vull dir que sempre hi ha aquesta doble connexió per tornar al viatge entre com un segon se'n va, i no sé si tu quan vas començar a fer aquesta doble... Jo crec que el viatge és molt més, és molt més útil amb narrativa que no amb això, no? amb la realitat aquesta de turística o com li vulguis dir, no? O sigui, jo insisteixo en això, tot el món clàssic, tots aquests llibres que acaba de referir el David, són xamànics els del món clàssic, Algú alguna cosa va, algú alguna cosa torna, és un subgènere, és una variant del mateix. Però si parlem de narrativa, ens ho passarem tot amb xamanisme i mediunitat, de debò que... És com un sudoku, perquè a vegades estàs avorrit davant la tele veient una pel·li dolenta de Telecinco i tal, dius, bueno, però això és xamànic o mediúmnic? I vas veient, no? I dona per molt. Ara, ja dic, o sigui, hòstima, jo no, he de valorar això de l'antropologia, no? El fet de, ostres, estiguem, si volem conèixer, conèixer és estar i estar reposat i estar dies i setmanes i mesos i anys a un lloc. Aleshores, per mi hi ha com una espècie, perdoneu, de superioritat intel·lectual, no? de l'antropòleg sobre el viatger. El viatger molt sovint és un escriptor camuflat. Ja té preparat l'argument i necessita ell fer-lo. Parlem d'això, digue'm bons viatgers com a narradors que tu valoris, si vols, escriptors que ho són com a viatgers. I és que jo crec que a vegades són bons viatgers malgrat els viatges. És que ja és una... de debò. Hi ha un cas, però estava pensant que reuneix per mi virtuts a una banda i l'altra, tornant a Anglaterra, que és per mi un cas d'escriptor etnòleg en algunes coses, no? que és el Gulliver de Swift. I ho dic perquè els viatges a Gulliver, que té, com ja sabeu que té aquest punt xamànic, de... alguna cosa va. Sí, al marge, com que més té aquesta dimensió de crítica, de sàtira política de l'època, però sobretot, si recordeu, Gulliver té, a vegades per accident, a vegades per voluntat, la pretensió de confrontar-se i de conèixer, per tant, altres cultures. Per tant, lliga i entronca amb allò que dèiem inicialment del viatge des de l'antropologia com a descoberta de l'altra alteritat i descoberta d'un mateix.
tant sigui criatures gegants, si recordeu el llibre, com diminutes, no? Lilliput, la puta, el que sigui, tota la gent amb qui va coneixent, no? Que Gulliver seria un personatge d'aquests. No, no, clar, però és literatura. És, sí, sí, clar, és clar. Que, però és boníssim, per cert, que us l'aconsello, era un dels llibres preferits dels anarquistes de principis del segle XX, perquè és devastador políticament, els viatges de Gulliver. Clar, quan fan una adaptació a la tele i tal, et surten els gegants i els nans, no? Però la majoria dels seus viatges són crítiques a la societat anglesa de l'època i molt divertides. És clar, és, per mi no és un viatge, és una literatura que agafa el viatge com a excusa per fer unes coses que narrativament són delicioses i d'un alt nivell. Oi? No, és clar, és que aquí tenim aquesta ambivalència entre la narrativa i l'antropologia, que té molts punts en comú, en podríem sí, sí. parlar molt. Aleshores, però a veure... En aquesta estètica, per anar a una novel·la fundacional també de la literatura anglesa, el Robinson Crusoe, un dels primers grans nàufrags de la història de la literatura, que també lliga molt amb tota la reconstrucció que fa d'una societat allà tot sol a l'illa, quan se'n torna, quan acaba feliçment, se suposa, el Robinson, què fa Daniel Defoe? Fa una segona part on torna a sortir. És a dir, no, aquest, un cop més, la pulsió erràtica, no poden romandre en un lloc, no? És a dir, sempre necessita, que és gairebé percebut com una mena de fracàs el retorn, quan en realitat el retorn hauria de ser, sobretot en el cas d'un nàufrag d'aquestes característiques. No? No sé si t'ha interessat el Robinson també com a model o on te'l col·loques en aquesta teva classificació. No, Robinson, a veure, és molt bo perquè... Per mi, ja que parlàvem d'aquesta dicotomia entre xamanisme i mediunitat, és un relat que comença sent xamànic, alguna cosa va fins que naufraga. Aleshores queda aïllat a una petita illa i allò ja és mediúmnic. Fixa't que és atacat perquè per la solitud, per les mancances i fins i tot pels salvatges. És molt curiós perquè és un... A les grans clàssics trobareu que barregen els dos elements. És molt normal que sigui així. I això també té una mica a veure amb un cert encreuament cultural. O sigui, això seria molt llarg de... Clar, però una cosa és parlar de narrativa i una altra d'antropologia, que ja et dic que no tenen res a veure. A veure, hi ha un principi de la narrativa que diu no m'ho expliquis, mostra-m'ho, saps? O sigui, quan a un guió algú diu tu ets una mala persona i tal, no, això no funciona així. Tu el guió has de posar el tio assassinant gatets i coses així i dius, hosti, sí, que és dolent. No, ho he de veure. Aleshores, jo no us puc... No us puc explicar, mostrar l'antropologia, però perquè entengueu el concepte, així que és aquesta la meva bossa, oi? No, crec que està, ah, no? Crec que està aquí dins. És que he portat un llibre, només perquè, per ensenyar-lo, però almenys ensenyaré un llibre, m'enteneu? Sí que està amagat. Que teniu molts lladres, perquè... No. Ah, sí, sí, aquest... Mireu, aquest per mi és un dels millors antropòlegs de tots els temps, una mica oblidat perquè està dins del món de les acadèmies. Ell es deia Bronislav Malinowski. El coneixeu? Déu-n'hi-do, el nivell dels nostres. Doncs clar, Malinowski era boníssim, el tio, però a més és que era molt bon escriptor. Les coses, tot ajuda. Ell, per qui no sàpiga la seva història, Ell era, això sempre m'ha fet molta gràcia, sobre totes les pel·lis de Berlanga, la paraula austrohúngaro. Ell era austrohongarès, de Cracòvia, en aquella època estava dins de l'imperi austrohongarès i el 1914 ell estava fent un viatge d'antropologia, va anar a les illes Trobian. Les illes Trobian és un racó, o sigui, al sud de la Índia o un lloc per allà, oi? Què va passar? Que va esclatar la Primera Guerra Mundial. Aleshores, ell anava com tots els que estan a les universitats. O sigui, això de fer un treball de camp és com es diu això, un tràmit, sí, sí. Perquè tu vols el càrrec a la facultat i cobrar la nòmina de funcionari. I havia de fer un estudi d'uns quants mesos i tal. Però què va passar? Que va esclatar la guerra.
La Índia era un protectorat anglès, els anglesos eren enemics dels austrohongaresos, però els anglesos, com tenien un fair play, ja veien que aquell home no era una amenaça militar, allà amb unes illes perdudes, i bueno, diu, però no el podem deixar sortir, així que vostè quedi aquí. Així que el pobre home que anava a fer un treball de 4 mesos, que ja estigueu 4 mesos entre salvatges, jo he estat, i és un pal. Imagina 4 anys, m'entens? Imagina 4 anys, allà seguit. Aleshores, clar, va fer uns estudis meravellosos. És això, l'antropologia. Clar, per una banda dius, pobre home, perquè 4 anys entre troviandesos, però l'antropologia, el coneixement, això, per contrastar-ho amb el típic viatger, saps? Avui és dimarts, això és Bèlgica, va fer una de literatura científica sobre com eren els troviandesos, que esclar, m'agradaria que ho miressis una mica amb ulls d'antropòleg, de la feinada que és, perquè tu estàs entre salvatges, una gent no? diferent a tu, intentant conèixer-los, no vol dir que puguis. Clar, encara que tinguin bona voluntat per comunicar-se, d'entrada hi ha la diferència idiomàtica, si són gent culturalment llunyana a tu, i després has de saber-ho tot. Bé, doncs, va escriure l'obra de Malinowski, no és perquè entengueu la magnitud del que implica conèixer l'altre, el diferent. Veieu aquest llibre? És lletra minúscula, de la d'abans, i té exactament, sense comptar les fotos, i els diccionaris, 396 de línia premuda, 396 sense comptar gràfics, fotos, etc. Però és que no sé si heu vist el títol. O sigui, aquest llibre, 396 pàgines, només parla d'un aspecte d'aquella societat. Després té tots els altres llibres sobre tots els altres aspectes. Es diu La vida sexual de los salvajes del noroeste de la Melanèsia. O sigui, 396 pàgines. Ara poseu-vos. Imagineu les investigacions d'aquest home només per arribar a saber això. Però, bueno, però és això l'antropologia. Compara-ho amb el viatger. No, aquí això és la diferència. És que no sé, clar, no podem llegir-lo. No. Però, per favor, tu que, és que no sé no si volia, tinc les ulleres, sisplau. El volia ensenyar amb ell, no volia llegir. Ah, sí. Bueno, és un clàssic de l'antropologia. A mi, com a estudiant, la primera vegada vaig llegir el títol i dic, hòstia, això... Però és que és clar, és estudiar una societat als anys 30, a més, que Europa tenia les visions sexuals que tenia, on veies una societat on senzillament no havia caigut sobre ells la capa freudiana del cristianisme i tenien una visió de la sexualitat ni millor ni pitjor que la nostra, totalment diferent. Això que et demostra que l'experiència humana pot ser viscuda d'una manera totalment diferent. Què més? Que, és que sobre ell escrivia molt bé. I jo és que no sé si tinc aquí les ulleres de llegir de prop. Sí, vols si que et deixi mirar? Si venint aquí, dic si vols... només un fragment. Sí, tant. Llegeix-lo, mira, a veure, és que sí, si he d'estar així, doncs no... Ah, sí, mireu, és que és boníssim, perquè el nivell de detall, de com, clar, no? I com té aquesta narrativa tan àgil? No? Mira, hi ha un apartat, és que és boníssim, perquè és clar, és una societat que té usos i pràctiques diferents a la nostra, i els has d'estudiar. Hi ha una que diu, capítol 15, Yausa, 2 punts, asaltos orgiásticos ejecutados por mujeres. No, clar, hi ha societats que són diferents. Mira, pots llegir des d'on? Més o menys per aquí. Todos no, los distritos, sí. Todos los distritos? Aquí. Pues bien, no, pots començar aquí per mi. Pues bien, okay. En les aldees de... Això... Bueno, ja d'entrada m'has posat no sé quants topònims impossibles. No, deixa't els topònims. Pues bien, en les aldees de Ocayaulo, Buaga, Cumilambuaga, Louya, Boadela y en la de la isla de Bacuta, este trabajo de deshierbar implica un curioso privilegio para las mujeres que lo ejecutan. Cuando un extranjero, un hombre originario de otra aldea que no sea la suya, pasa al alcance de su vista, las mujeres tienen derecho a atacarlo. Y este derecho conferido por la costumbre es ejercido por ellas con celo y energía. El hombre se convierte entonces en juguete de las mujeres, que se entregan con él a toda clase de violencias sexuales y crueldades obscenas, cubriéndole de inmundicias y maltratándole de mil maneras.
comienzan por arrancar y destrozar la hoja pública que protege su modestia. Pública, tens raó. És important el matís. La hoja pública que protege su modestia y que a los ojos de un indígena es un signo de su dignidad de macho. Luego, recurriendo a la masturbación y el exhibicionismo, tratan de producir una erección del pene de su víctima. Y cuando sus maniobras obtienen el resultado deseado, una de las mujeres se pone en cuclillas sobre él e introduce el pene en su vagina. Después de la primera... Vale. Clar, és que potser m'ha agafat un tros que realment jo no recordava que fos tan... Però és clar, però ara us poseu... Però, no, és que... però us imagineu, comparat això amb el viatger que passa per allà i que quan fa un sopar a un restaurant li pregunta al cambrer i com es diu això en el teu idioma? I torna amb, sabent dues parauletes que oblidarà en el viatge al vol de retorn. Això és l'antropologia, es coneix... Clar, perquè, a més, perdona, David, és que aquest, dic, com vaig amb el David, és que això frega la narrativa. Sí, tant. Per què? Perquè el paràgraf següent, que no t'he deixat llegir, perquè deia possible ficció de la institució. O sigui, que ell no, diu que no l'ha pogut constatar. Això és el que expliquen els homes, però que potser no és. Una cosa és el que diuen que fan i una altra cosa és el que fan. Hi ha un moment... És que no hi era ell, mirant tot l'episodi. Però el tio estava ben escrit o no, a més a més. Sí, ja ho era. I ben traduït. La soltura que té aquest home, per això 396 pàgines, i només sobre... I després, clar, imagineu-vos els llibres dedicats a economia, cultura, etc. Això és... No, Malinowski era molt bo, o sigui... I jo sé lo malament que es passa quan, no per la institució aquesta, no, sinó quan has de treure informació a una cultura que no és la teva i trobes aquestes coses. Jo vaig estar amb els pigmeus mal dits del Congo i clar, jo per això sento una simpatia amb el Malinowski perquè, entre cometes, eren salvatges, gent d'una cultura totalment diferent a la nostra i és, això sí que és un viatge amb el concepte aquest. Tu vas allà i és curiós com fas preguntes infantils. No perquè els nens siguin infantils, sinó perquè un nen no coneix la seva societat, clar, és un nen. Estàs fent i per què serveix una casa? Clar, les seves cases no tenen res a veure amb la nostra. Penseu en llocs totalment, tot és diferent. Jo intentava convertir-ho en un diàleg, però imagineu-vos la distància. Els ensenyava una foto de la meva casa i no veien una casa. Clar. Un pigmeu, no sé si ho sabeu, viuen com una mena d'iglús vegetals amb un entramat i a sobre unes fulles molt resistents i tal. És clar, has de començar des del principi. Per què serveix una casa? Clar, no és una pregunta òbvia. Per ells té uns usos totalment diferents. Jo recordo un dia amb tres dones pigmeus. Dic, a veure, la casa, per què la fan servir? Diu, per dormir. Diu, no, diu, és que vostè... No sé, casa seva, però al Congo fa molta calor. Aquí, dormir. Vale, dius, per cuinar? No, perquè el fum, estimat, fa irrespirable. Doncs, pels malalts? Diu, no, perquè els malalts atreuen els bitxos, no? I s'omple la casa. Diu, bueno, dic, doncs, per fer l'amor, dic, no, vostès fan la sexualitat a dins de les cases. I diuen, és que jo mai ho oblidaré, això. Diu, no, però totes indignades. Diu, ens enganxaria el marit. Estàs en una societat, tot és diferent, no sabien el concepte de porta, és que clar, això us ho havia explicat, no hi ha porta, i clar, no hi havia paraula amb Swahili per dir porta en el seu, no entenien, el Swahili era molt dolent, no, és que no hi ha porta, aleshores clar, has d'estar... Mireu, el que us deia que els viatges més importants i més transcendents mai es fan amb els peus. Una de les coses que recordo dels meus treballs de camp era els somnis. Els meus somnis. Mai he somiat... El de Rimbaud, el desarranjament de tots els sentits, el desarreglament de tots els sentits... Perquè estàs en una realitat tan diferent a la teva que fregues la demència. És que, per què no dir-ho? És una frontera, tu la veus. Jo, per exemple, somiava constantment els meus somnis... Sempre ho he practicat com un sudoku, això de recordar els somnis. Us puc donar una tàctica per recordar-los i us ho garanteixo que recordareu tots els somnis, si voleu.
Però aleshores, a mi em sorprenia el Congo, els meus somnis eren fragments del que havia passat. O sigui, tot... Clar, un somni és surreal. I allà no, eren fragments del que havia viscut aquell mateix dia. Perquè no havia filtre. O sigui, ho trobava tot tan extraordinari, clar, la meva ment, clar, el meu inconscient, que era, ho reproduïa tal qual. No necessitava ni fer censura, ni fer simbolitzar. No? Això és un viatge. Enteneu? Clar, i parlen de Lloret. És que... Bueno, no, i abans que parlava... Jo parlo d'una altra cosa, jo parlo d'això, m'enteneu? I parlant de viatges interiors, el món dels somnis, la hipnosi, sí, la psicoanàlisi i les aportacions de Freud enllà i de les avantguardes i tot plegat, no? D'experts també des de l'art en viatges interiors, és important. Molt important, quina és la tècnica per recordar els somnis? Que no... Ah, sí, si voleu... El passa és que jo em vaig passar anys i anys anotant els somnis, interpretant-los, i al final és com un sudoku, vull dir, no, la cosa no dona per més. Però jo us ho... És un atac de Jung, me la vaig llegir algun llibre de Jung i funciona, si teniu curiositat, us ho garanteixo. Ara, heu de seguir les instruccions, si no, no val. Però és molt senzill, mireu, si feu un horari normal, no sé, anar a dormir a les 11 o a les 12, o i us aixecar a les 7, o, doncs poseu-vos el despertador a les 3 o a les 4 de la matinada, més o menys al mig del sol. No. Mira, al costat de la tauleta de nit només necessiteu un despertador, un paper i un llapis. Sí. És molt senzill, no res més. Aleshores, recordeu això, és molt senzill. Quan soni el despertador, no obriu els ulls, no us mogueu el cos, només pareu el despertador, ja està. Aleshores, la vostra ment us dirà, oblida-ho, aquest somni no té cap importància. Però com que ja esteu avisats de que la vostra ment us dirà això, no feu cas. Quedeu-vos quiets perquè si us moveu o obriu els ulls tindreu més facilitat per oblidar el somni i no és el que voleu. En aquell moment voleu recordar-lo. Aleshores, l'únic que heu de fer és, pràcticament, obriu els ulls per agafar el boli, no? Apunteu tres frases ràpides de l'essència de què va el somni. En el somni, jo estic al costat d'un riu i un cavall i cau la lluna, ja està. O, si voleu, feu un dibuixet ràpid, els dibuixos ajuden molt, i ja està, són 10 segons, podeu tornar a deixar el llapis i tornar a dormir. Al matí, potser direu, hòstia, m'he oblidat del somni, però quan mireu les vostres anotacions els recordareu i podreu ampliar-ho. I quan tingueu una mica de pràctica és que ja no us caldrà. De fet, fixeu-vos que és un món molt curiós perquè no us ha passat de vegades que un somni us desperta? El somni ja us està dient, soc prou important com per despertar-te. Quan normalment t'està dient, oblida'm perquè no soc gens important. Però no feu cas a aquestes trampes que us posa la vostra ment. Aleshores, ara, qui tingui creences de que els somnis són premonitoris, i jo no ho crec. Però això, no, el problema és... Però és són interessants, et serveixen per conèixer com la teva ment simbolitza, crea símbols. Sí, sí. És un viatge, si voleu, però... Sí, no, és molt important. El problema és desvetllar-se i després no tornar a dormir. Però... Sí, són 10 segons, vull dir, i tornareu dormint. De fet, Montaigne es feia posar les campanes, tenia servents, perquè el despertessin, perquè l'immens plaer que sentia tornant-ne a dormir-se. Jo crec que són moments més interessants que els somnis mateixos. Quan tu ets conscient que la teva ment està començant a crear símbols, està començant a crear ficció, és un viatge xamànic, t'estàs alliberant de la teva racionalitat, però clar, perds el control, aleshores també estàs generant un món que no entens, clar, perquè està intervenint aquesta simbolització de la teva realitat. Albert, abans de donar pas al públic, a tothom que vulgui compartir i preguntar... o intervenir de la forma que sigui. Ara estava pensant una última pregunta. En el model actual que hem anat també repassant i fins i tot amb un punt d'inevitable crítica en el món en què ens ha tocat viure ara, la idea actual del viatge, que jo crec que té més a veure això amb la indústria efectivament del turisme, et ve de gust viatjar? Mai. No en el sentit xamànic, no en el sentit antropològic de passar-te una temporada en una societat o allò, sinó, hòstia, doncs em queda sempre volgut anar a Islàndia o em queda un lloc de no sé què per conèixer o no he estat mai al Senegal... Però és que de debò, heu de mirar TV2 o el Canal 33, fan una de documentals meravellosos. És que
De debò, sempre posaré èmfasi en el fet d'estar. Si jo no gravaré millor l'Amazones que un periodista de la BBC. Si vas a experimentar, jo no penso que la vida sigui un parc temàtic. De fet, jo no parava de trobar, és que no sé per què ric, perquè em va enxampar la guerra del Congo a mi. I em trobava, vaig sortir viu de miracle. És que es van morir 2 milions de persones, eh? És dir, molt ràpid, aquí no en parlava ningú, no era Ucraïna, no interessava. Però jo em trobava gent que estava de viatge, que jo sortia i gent que entrava. No, vaig trobar 8 nanos i noies, eren novazelandesos i canadencs. Jo sortia destrossat d'allà. Vos informis perquè volem anar a veure els goril·les. Dic, no, és que no va així això. No és un parc temàtic, el Congo. Van entrar i els van pelar tots. És que, oh, clar, no, es pensen que ells no, que és una cosa de negres, això. I la vida et desborda. Aleshores, els viatges mai m'han interessat. Sempre està ple de gent. Sí, això sí. És que, o sigui, no tot arreu. L'important és conèixer persones, no pedres. I ja, això ja t'explica el Taj Mahal, te l'explica a un documental. El que importa és la gent que viu allà. Estar-me a un lloc, el més remot del món, o més proper, és igual, o a la dreta de l'Eixample, amb gent d'allà i només també trobaràs coses d'interès. No? Això és inesgotable. Però afortunadament per això els humans no estem sols. No? I hi ha malinowskis per allà que m'ho expliquen. Jo no arribaré a tot arreu. Però viatjar mai m'ha agradat. És que a mi el problema era arribar. I és que era avorridíssim. Havies de fer unes escales al Caire, sempre te'n volien portar les piràmides. Dic, però escolti, vostè no ha vist des del cel, que són 3 cagarros de la història, les piràmides? Ah, les van fer en forma de runa i per això ja no es poden caure. Ja està. Tot, aquí se li va córrer posar tantes pedres juntes. I què, no pots parlar amb les piràmides? Amb els egipcis sí. No? I després ves a Uganda, i d'Uganda entra al Congo, que era impressionant, eh? S'acabava la carretera a la frontera i començava la selva. No havia res aquell país. I a sobre jo m'anava a la selva. Això sí que era on estava el cor de les tenebres. Sí, senyor. Sí, senyor. Jo estava allà. El viatge a Marlow, importantíssim. Però, hòstima, és el lloc. Allò sí que era el món ple de significats. Sí, sí. La selva és realment... És, això sí, jo ho admeto, no? Viure a la selva, estar a la selva, no correuar-la. És una experiència que hauria de viure tothom, perquè és un lloc on tot està viu. O sigui, hi ha moments fascinants que, clar, és que la selva és un lloc molt curiós, perquè no tens distància, no veus mai a la gent. O sigui, s'explica que un pigmeu que va sortir de la selva per primera de la seva vida diu, hòstima, diu, sí que hi ha formigues. Està parlant de les girafes ramats que hi havia a l'horitzó. Clar, ells mai veuen a més de 20 metres. Però de cop i volta hi ha coses meravelloses, com que s'aparta una mica de vegetació, veus la llum entrant així, i ja està ple. És núvols i núvols d'insectes, i tot està viu i tot mor, no? Constantment. És una gran lliçó. Però el que a mi em va fascinar és la gent que viu allà, no? Aquests... Una societat que no tinc temps d'explicar-vos perquè no sóc Malinowski, per desgràcia, ni tinc les seves habilitats literàries, perquè escrivia molt bé, sense ficció, no? Però a més, per mi va ser molt trist, perquè els van matar tots a la guerra amb els pigmeus que jo coneixia. No voldria acabar així que a veure si interveniu, no? Sí, perquè sí. Pobre, no callem. És que... Doncs escolteu, això mateix. Endavant, sisplau. Sí, senyor. Interessants, molt diferents. Sí, amb la Xili. Amb els indis, amb no... Sí, però tot això et va valer l'experiència teva, segurament, no? No, home. D'alguna part o alguna... No, perquè jo a Amèrica... Mira, ara estic fent una cosa de no ficció sobre un cas d'americà, dels indis americans. I espero que el meu editor tingui paciència, pobra. No, el Bae Victus parla de l'exili, d'un tema que jo crec que s'havia de parlar molt, que era el 12 de setembre, no l'11 de setembre, el que va passar després a través del Martí Subiria. No? I és que em vaig trobar unes coses fascinants. I és que
va haver-hi una guerra el 1615 a Carolina del Sud, que van estar a punt de guanyar els indis, i ningú entén com és que en tenien de fortificacions modernes. És perquè és que es conserven les runes, no és un fake. O sigui, els tios sabien, bueno, això si no ho heu llegit, Vauban era un enginyer francès que va aprendre a fortificar ciutats, va escriure un llibre que era un best-seller, i un segon llibre, que era un secret d'estat, que era com expugnar les ciutats que ell fortificava. No? Llavors, unes tècniques super refinades, i el 1615 els indis la sabien. I clar, a mi em anava molt bé per posar un enginyer per allà que els havia ensenyat per atacar amb els anglesos, no? que eren els seus enemics, els seus traïdors. Sí, és un relat xamànic. Algú alguna cosa va. Martí Subiria va a Amèrica i troba el paisatge. Victus, en canvi, és més aviat mediúmnic. Algú alguna cosa ve. El felipisme borbònic sobre la societat catalana i Barcelona. És una possessió diabòlica, en certa manera. Bueno, és com el Quixot, i perdoneu la comparança. Quan parlaves del xamànic, me'n recordava d'aquell llibre del Lobs en Rampa. No, deixa't estar, Lobs en Rampa. De fa molts anys, jo me'n recordo. Recordeu. I el de la pell freda. Sí, no, mira, la pell freda comença sent xamànic, alguna cosa va. Algú va a una illa, que no existeix, però... I el 90% del relat és mediúmnic. És a la inversa que el Quixot, en aquest sentit, conceptualment. Però és que no trobareu cap relat que no ho sigui. És un repte, jo el busco, perquè com a màxim la suma de tots dos, aquests són, però no n'hi ha més. És que jo crec que ningú més ho ha vist, de moment, això de... Ho vaig publicar a les estructures elementals de la narrativa i, clar, mai s'havia analitzat, des del punt de vista antropològic, l'estructura més profunda dels relats. I et deixa veure això. Però bueno, això no et resol el relat, després l'has d'escriure. Però com a lector o espectador és meravellós, perquè és com veure una carrera de Fórmula 1 i al mateix temps veure com funciona el motor. I tens un gaudi duplicat, de debò. Jo m'ho passo molt bé amb això. Bueno. No, però no us volia destrotar amb tot el tema aquest dels viatges i... Però jo volia parlar més del viatge com a vivència que no passa pels peus, sinó pels nostres ments i els nostres cors. No? És això. Digueu. Ara pensa, aquesta xerrada seria molt interessant repetir-la a la cua de control de passaports al Prat. Sí. No, és horrorós. I diu, hi ha gent que això ho considera vacances. I dius, mira com les comences. És que... No, mai m'han agradat els viatges. No. Això, digueu, per favor. No et pensis. A veure, jo us explico. L'antropologia, ràpidament, comença... Els antropòlegs ens cau malament tothom. Començant pels mateixos antropòlegs i la nostra disciplina. L'antropologia té un origen molt pervers. L'antropologia moderna l'inventen els poders colonials perquè diuen, clar, si hem de controlar totes aquestes tribus de les nostres colònies, més val que els coneguem, sabrem com fan la guerra, com fan les seves lògiques i així serà més fàcil controlar-los, reprimir-los i si cal exterminar-los. I així neix l'antropologia com un instrument de control colonial. Ara, després s'emancipa, comença a tenir un discurs així. Clar, quan coneixes algú, dius, hòstia, quina visió del món tenen, quantes coses aprofitables. Jo veig el món com un pigmeu, des que vaig tornar del Congo, i moriré com un pigmeu. I és molt sa, també és molt trist de vegades, no? Però què passa? Que aleshores, això de que algú que es passa molts anys estudiant, o ets un desgraciat com Malinowski, que l'enxampa una guerra, o l'estudiant d'antropologia més pobre del món. Que jo, per pagar-me a l'estar d'allà, a vegades em duia viatgers, per això els hi tinc mania. Clar, em duia gent coneguda i bueno, dic, paga una mica i jo faré els meus estudis i tu tindràs una visió de primera mà. I era obsè, literalment obsè. És que, esclar, ho has dit molt bé, encara hi ha gent que no viu dins del nostre món. Que
estan fora del capitalisme. Jo he viscut una societat no capitalista. No us imagineu lo lliure que se sent un. És que és horrorós com vivim, de debò. No és per fer una lloança dels salvatges, perquè estem tan lligats dins del nostre món que ja no podem. La llibertat és encantadora, només té un problema, que és molt incòmode i no hi ha dutxes amb aigua calenta i no aguantes. Jo tornava molt més prim i destrossat i sense guerra. Però aleshores, aquesta gent sí que era diferent i quan em duia aquests viatgers i tal, l'una de les coses més obscenes que jo que em sentia malament és quan intentaven comprar-li coses, no? Fletxes o... I clar, hauríeu de veure la cara d'un pigmeu quan veia per primera vegada la seva vida un bitllet. No sabia què era. I se sentia violentat perquè no sabia què li estaven fent, oferint-li allò. Ells no tenen una idea molt remota encara en aquell moment del que és l'economia monetària. I són societats infinitament més generoses que la nostra. És que, de debò, que no passen les coses pels diners ni pel control social. És que... I ja et dic, no, tinc la síndrome d'Estocolm perquè tenien els seus conflictes, tenien les seves coses, però és veritat, a tot això ens ho hem carregat. Ens ho hem carregat. Ara, el que tu dius, la diversitat no s'acabarà mai. O sigui, dins del meu barri hi ha una de coses que passen, i ho veus en comunitats, no específicament d'immigrants, jo què sé, la gent que creu en els ovnis, és que és apassionant veure les idees que tenen. Perquè són molt respectuosos els antropòlegs, no jutgem, només observem com és. Clar, amb això, i perdoneu, és la diferència que fan tots els altres viatgers que ens trobàvem jo a l'Àfrica. Qui anava a l'Àfrica aquella època? Missioners. Clar, què és un missioner? Un senyor que diu, jo sé que és Déu. I aquests pobres desgraciats, salvatges, no. Vaig ensenyar-los la paraula de Déu. Els enginyers. Hi havia enginyers fent ponts. Que és la cosa més ridícula que la podies fer al Congo. Diu, no, jo faré un pont que unirà rius, quina cosa més maca. Dic, però escolti, l'endemà que vostè faci el pont, a una banda es posaran militars i a l'altra també. I tothom que passi li faran una extorsió terrorífica que si va amb 5 gallines per vendre les d'altra banda, arribarà sense cap gallina. És que vostè, no, la solució no és fer ponts. Qualsevol que conegui aquesta societat ho sabrà. Però jo sé fer ponts i aquests desgraciats no en saben. Què més? Metges. Jo sé curar. Aquests no, què han de saber? Estan aquí amb tapaculs i ja està. En canvi, l'antropòleg no. Perquè com jo vaig estudiar-los a ells, el coneixement el tenen ells, no jo. I és una visió totalment diferent. De dir, expliqueu-m'ho, doneu-me la saviesa a vosaltres, perquè no la porto jo, sinó que la teniu vosaltres. I era interessantíssim. Clar, ells em preguntaven, i vostè per què ve aquí? I us deies la veritat, miri, per conèixer-los, perquè vostès són molt raros. Per mi, deu ser veritat perquè vostè també és molt raro per nosaltres. I bueno, parlem-ne, ja està. I podies tenir, establir un... Ara, la diversitat no s'acabarà mai. Tan extrema com aquesta, això s'acaba. Però està camuflada, perquè deies està això. Està camuflada. Perquè, però... no, perquè pensava que la diversitat és la gran amiga de la diversitat és el capitalisme. I pensava en un altre antropòleg, no sé si és a la teva corda, però que un dels seus cavalls de batalla, que és Marco G., va ser durant molts anys precisament la crítica a aquest món homogeni. No? Un dels conceptes de Marco G. que va fer més fortuna, que és la idea dels no llocs, té un llibre que es diu Disneyland i els no llocs. No? I com el capitalisme ha construït espais on pots viatjar, literalment, és un altre viatge, però és el mateix viatge que no el fas a Orlando, no el fas a París, no el fas a Garda, el fas a Disney World, Disneyland París o Gardaland. No? I són no llocs, com ho són les autopistes i altres espais. I era una crítica directa a un món cada cop més homogeni i on la diversitat està perseguida gairebé. Perquè, en fi, és una... Sí. Un món de molt bo, Marco G, i fa això, no, ell no anirà amb salvatges d'aquests, sinó és una mirada crítica a les nostres societats, a les societats modernes. I, no, la mirada antropològica val per tot. I jo recordo, quan vaig entrar a la facultat, un professor em va dir, sapigueu, el primer dia de classe, que l'antropologia no serveix per res. Això està molt bé, però per mi serveix per tot. Jo he acabat com a autor i és innegable que a mi l'antropologia m'ha influït i m'ha portat moltíssim i em fa una mica diferent de molts altres autors, no? Perquè tinc aquesta... Fixeu-vos que l'immensa... No ho dic per res, sinó que la immensa majoria d'autors, ho saps, venen de la filologia, el periodisme i... I de Rosa Sabon. En canvi, jo la mirada aquesta, però aquest viatge és veritat que s'ha acabat, perquè ja no podem parlar amb gent diferent.
que és la meravella més gran del món. O sigui, hi ha un fenomen científic que està estudiat que a mi em va passar. I és de que quan trobes el primer salvatge, jo ho recordo perquè el primer pigmeu el vaig veure per casualitat. Jo estava al Congo perquè m'havien enviat a inspeccionar una ONG, que no es fotés els calés i tot això. I cosa que no m'interessava en absolut, perquè uns altres, els de les ONG són els pitjors de tots. Ho sento molt, però també els hi tinc declarada la guerra a les ONGs. Perquè sobre aquests van a salvar, no? Ells saben com salvar-los. Sí. És que és tan ridícul. En aquella època havia gent, havia ONGs que anaven... És un menyspreu tan gran cap als africans anar allà a fer latrines. No, tenia un pressupost per fer latrines. Dic, però a veure, a mi m'enviaven a inspeccionar. Dic, tu creus que aquesta bona gent no sap agafar una pala i fer un forat a terra? És que és això. No, però nosaltres sí que en sabem. Per favor. Bueno, però jo això ho deia perquè em vaig trobar, per casualitat, el primer pigmeu a la meva vida. I em vaig quedar, hi ha un fenomen psicològic que et quedes en blanc. La teva ment es queda, és difícil d'explicar, quedes tot fos. Per què? Fixeu-vos, perquè estem tan acostumats, quan coneixem algú, a prejutjar, tots tenim prejudicis perquè funcionen. O sigui, si jo veig un tio rapat al zero amb una bomber i un dogo, canvies. Hi ha un 99% de possibilitats que sigui un nazi. És que és així. I llavors et fas una composició de la persona automàticament i tal. Però ho fas gràcies a signes apresos. Tu saps què significa una caçadora, unes Martins, un cap rapat. Aleshores, de cop i volta et trobes un ser humà que no pot jutjar res, ni l'edat, perquè a l'Àfrica l'edat és molt difícil de valorar. Només que és un home o una dona. I, hòstia, em vaig quedar, va ser com uns 30 segons. Per primera vegada veia un ser humà, des que era un nen, en estat pur, sense prejudicis. I hòstia, va ser meravellós, perquè no vaig tenir por en cap moment, que estava enmig de la selva. Allà, dic, hòstia. I, hòstia, em vaig quedar, i ja em vaig quedar enganxat, no? Vull saber qui és aquesta gent. A veure, jo és que quan tenia 10 anys m'agradava la ciència-ficció i sempre em preguntava com eren els aliens. I ja sabeu que la gran frase de l'antropologia és hi ha d'altres mons però estan aquí, cada cop menys, però aquest ho era. Jo em vaig quedar enganxadíssim, no? A aquesta gent. Et dic, i em van passar coses meravelloses, que, a veure, gent total, encara quedaven gent totalment desconnectada. Ells vivien acabo en seguida, però això ho he d'explicar, uns petits poblats nòmades que estaven connectats entre ells, i una feinada conèixer-los, perquè com es anaven movent, jo havia d'anar-me, anar de poblat en poblat, documentant-me, fent fitxes, que era... i una vegada em vaig perdre, bueno, vas amb un seguici de gent. Això dels viatges, per cert, és molt bo, perquè diuen que és un viatge que implica les tres dimensions. En alguns viatges implica una quarta dimensió, que és un viatge en el temps. Viatjar a l'Àfrica dels anys 90 era un viatge a l'edat mitjana, en el sentit que només hi havia dos poders legítims: l'Església i els senyors de la guerra. Era medieval. Estava en un món medieval. Però encara implica una cinquena dimensió, et mous, que és en l'escalafó social. A Barcelona jo era l'estudiant més pobre de la universitat. Allà tenia 5 persones al meu servei, perquè cobraven $1 al dia. Tenia una dona per la neteja, un guia traductor, que em anava jo més o menys a parlar, però mentre ell traduïa jo anava pensant. Un altre que em feia això del cotxe pels controls policials. Un altre que bueno, un follon, al final era com una petita empresa. Molt bé, doncs anàvem aquests i ens trobem a una colla de pigmeus que jo no havia vist mai, no els tenia identificats. I era raríssim allò. I és que ells estaven molt despenjats, perquè em miraven raro. I els altres, oh, mira. I un dels congolesos que anava amb mi diu... Dius, ah, tranquil, fan mala pinta, però jo ho arribo, clar. Jo he sentit un congolès dir això dues vegades. La segona va començar una guerra civil. No seria massa llarg d'explicar, però la primera va ser aquesta. Dic, ai, ara, perquè aquell era un pàjaro. I va allà, veig que parla, i torna. I dic, però què els hi has donat? Perquè estaven mirant una cosa que els... Diu, no, home, els hi he demostrat que són bones persones, perquè... I per fer-ho, els he donat una estampa de Jesús a la creu.
Però, diu, però què has fet, tio? He llegat i veia de mig allà a la selva amb uns tios mirant, escolta, però venen, torna un d'ells, torna allò i tira allò i diu, fixa't, a mi em posa la pell de gallina recordar-ho, diu, no sabem què ha fet aquesta persona, però hagi sigut el que hagi sigut, no teniu cap dret a fer-li una cosa així a ningú. Ole! Però, clar, però, David, sí, sí, això sí. És una gran reflexió. I tant. Perquè tot aquest debat de que la cultura, els viatges i la narrativa ens eleven espiritualment i ens fan més bones persones. I una merda. I una merda. Perquè jo no he conegut millors bones persones que aquells salvatges, que són il·letrats. No han llegit un llibre en la seva vida. Aquesta és, per mi, la prova de que... jo sempre he dit, els clàssics, els llibres, no ens fan més bones persones. Això sí, fan per mi una tasca superior, ens fan persones. Perquè gràcies a la narrativa adquirim un sentit moral de la vida. Jo, almenys en el meu cas va ser gràcies a la narrativa. Gràcies. Però no ens fan millors. La prova és que els que van inventar Auschwitz tots havien llegit Hölderlin i aquestes coses. I mira, i en canvi uns pigmeus del nord-oest del Congo són unes persones que naturalment s'oposaven a la injustícia i a l'execució d'algú, no? No, no, és... Però, en fi... No podeu parlar, eh? No tingueu por, que... Del festival que posa això de rastre, deriva, viatge, el tema del rastre, de lo que és... Per exemple, com a antropòleg, deixes després de marxar durant uns mesos o durant no sé quants anys, o els viatgers, o els turistes, o el que deixem quan passem pels llocs, què és? Terrible, és terrible. No, ho dic, no. A veure, mira, està molt bé això. Sí, és tot un tema. Perquè mira, tu vas allà com a observador d'una societat. Ningú t'ha demanat que hi vagis. Això, per cert, té molt a veure amb el tema ovni. Per què hi ha tants avistaments ovnis? Perquè ens es fa sentir importants. Algú s'interessa per nosaltres. Clar, on jo anava, hòstia, aquest tio amb ulleres i blanc, així raro, que sembla malalt. Malalt perquè anava vestit. Això no sé si ho sabeu, en els pobles primitius, sempre entre cometes, anar vestit està mal vist perquè només van vestits els malalts. Clar, si tu no tens res, si tu et vesteixes, és que tens alguna cosa a amagar. Els hi costa d'entendre això. Els hi has d'explicar. Val. Però tu vas allà a observar i encara que estiguis des d'una postura de voler mirar sense intervenir, intervens. És inevitable. No pots evitar-ho. I és un debat ètic. Perquè, és clar, amb la mesura que t'involucres... Estàs interferint en la seva societat i no sempre per bé. És que era una cosa sistemàtica, de debò. Jo arribava a un campament i estaven avisats, perquè jo no volia ser intrus. Jo avisava, vindré demà. I els he portat un regalet, però és una tradició, un saquet de sal per cada cabana. Clar, a la selva no hi ha sal, per ells era molt ben rebut. Poder salar, hòstia, poder menjar amb sal, i eres més ben rebut. Però immediatament veies una cosa... Les dones agafaven escombres enmig de la selva i començaven a escombrar davant de les cases. Clar, tothom vol quedar bé. Estaven netejant la selva perquè, hòstia, ve aquest tio tan raro. I no volem semblar bruts, m'entens? Aleshores, la interferència que tu generes en aquestes societats, com la valores? Mira, em ve a la pregunta, em ve al cas. Bronislav Malinowski, aquest geni de l'antropologia, va fer els estudis més brillants que s'han fet mai sobre una petita societat. Als anys 70, molt temps després que es morís, que es va morir molt jove, als 40, per un atac al cor, es van trobar els seus diaris de camp. Clar, quan estàs allà, estàs desquiciat. El tio va fer uns diaris, barreja de polonès, d'anglès, de l'idioma dels troviandesos, aquests negres de merda estan aquí emprenyant tot el dia. I se'n anava al llit, amb una altra, una cosa. Va ser un escàndol, no? Ell, l'antropòleg impolut. Però és que la vida és així.
estàs allà amb una altra societat, amb una altra, amb 5 dimensions alterades i passen coses rares. I qui pot jutjar Rastre, Deriva? És molt bo. Vas molt a la deriva, tens constantment la sensació d'impostura. Hosti, jo no estic avançant aquí, no estic aprenent res. Estàs aprenent moltíssim, però no ho saps. És Rimbaud, és l'antropologia. Clar, això comparat amb un viatget de 3 al quarto, però sí, sí, jo, i que tornes pertorbat, és veritat. I a mi em va saber molt greu després que els havien matat amb els soldats. I dic, pues que, i queda, i si jo no arribo a estar allà, potser no els haurien matat. És que et queda una cosa molt trista. T'han donat tantíssim i tu potser, és que esclar, a més, va ser, per, no sé si ho sabeu, però tot el que vaig fer, ho vaig haver d'enterrar un arbre. Tots els plànols, tots els esquemes, perquè havia començat la guerra, però jo no m'havia enterat perquè estava a la selva i el Congo té una estructura que cap endins de la selva no hi va ningú, perquè a ningú li importa. Només van per les mines i ja, dic, jo no puc sortir ara amb tot això, perquè sabia com pensaven els militars hutus i tutsis, i per ells seria un mercenari i un espia. I havia d'enterrar allò i fer-me passar per tonto. Em vaig fer passar per subnormal, gairebé, perquè... què fa vostè aquí? Diu, no, estudiar pigmeu. Diu, què? És una cosa, aquest tio està boig. Van deixar anar perquè mira, però es va quedar allà. Ara vaig tornar i vaig escriure pell freda. Clar, perquè com que no podia fer la tesi doctoral perquè no tenia les dades. Però, o sigui, és que jo no he dit en cap moment que sigui la cosa, pot ser molt profitós, però pot ser molt, molt dolorós i molt... Clar, no són unes vacances, és que no és un viatge de plaer, exactament, és un viatge de coneixement, i el coneixement pot ser molt dolorós, jo ho veig així. Tots els meus amics africanistes que no estan gaire bé, perquè són societats molt diferents de la nostra. Fixeu-vos als anys 80, bueno, vosaltres sou més jovenets, però durant tota la guerra sandinista i tot això, la de brigades de solidaritat que hi ha hagut allà, que ens vam mobilitzar, mai faràs veure una cosa així a l'Àfrica, perquè no els entenem, perquè és tan diferent els africans, imagina't ja els pigmeus que són la seva perifèria, la perifèria de la perifèria, no? Però sí, és una bona pregunta perquè és inacabable, no? Aquest acte em sembla que no ho és, inacabable, no hauria de ser-ho, perquè fa estona que potser ens hem dinamitat els timings. De manera que sí, podem anar tancant. Albert, moltíssimes gràcies, Cristina, Glòria i el museu, de debò, per acollir-nos i per la xerrada i per fer-nos viatjar d'aquella manera. Però en tot cas, no, viatjar de debò, diem, no, com hauria potser de retornar a fer-ho, cosa bastant difícil, insisteixo, en els temps que corren, però, sí. Però bueno, sempre ens quedarà Malinowski. Sempre ens quedarà Malinowski. Gràcies.